Bé, la dimensió exacta suposo que és molt difícil donar-la. El que sí que des de les entitats socials, que estem al costat de la gent més vulnerable, la gent que pateix més, sí que anem copsant que la situació cada vegada és més greu, que la situació és cada vegada més insuportable, no? Perquè hi ha un fet molt important que és la manca d'esperança que cada vegada s'està evidenciant més, perquè quan una persona es queda a l'atur, per exemple, dius, bueno, ja trobaré una altra feina, no? I hi ha aquella esperança de dir, bueno, un mes, dos, mig any, però acabaré trobant una feina. Però és que ara això ja no és així. I molta gent ja fa un any o se li està acabant l'atur, la prestació d'atur, i no ha trobat feina, no? I aquest sentiment s'està generalitzant. La gent que queda a l'atur ja diu, és que ja no trobaré feina, ja no cal ni que ho busqui, no? Llavors, és aquest sentiment de decepció, de desesperació, de manca d'esperança, el que agreuja ja la situació que de fet tenim, no? Hi ha qui no vol mirar, senyora Crespo, que potser no vol escoltar, que aquestes coses l'incomoden perquè pensa, sempre estan parlant del mateix, sempre estan insistint en el mateix. Vostès insisteixen en recordar que la pobresa és més propera del que pensem. Senyora Crespo, què vol dir viure sota el llindar de la pobresa? Viure sota el llindar de la pobresa vol dir que no tens diners per arribar a final de mes, que no tens els mínims necessitats cobertes. Vol dir que una família que té dos fills a l'any cobra 15.000 euros. Cada un pot fer-se una mica idea del que cobra, de les dificultats que té per arribar a final de mes, però amb un sou que segurament és més alt que els 15.000 euros. Vol dir tenir al mes una persona uns 600 euros i amb això ha de cobrir-ho tot. Això és inviable, bueno, és una situació que segur que crea tensió. No? I aquesta és una situació que ara avui dia la tenim i cada dia va augmentant. D'un any a l'altre ha augmentat un 2 o 3% aquesta situació de pobresa i de llindar de la pobresa. I hi ha prestacions, però que també són molt minses i que hi ha prestacions que porten al llindar de la pobresa o porten a la més absoluta pobresa. Directament. Directament, perquè són prestacions de 300 euros. I hi ha famílies, i gent grans sobretot, que cobren 350 euros i amb això han de viure. Aquesta és que el llindar és això, els 15.000 euros per una família de 4 membres, però és que no tothom està en el llindar de la pobresa, n'hi ha que estan més a sota. Em comentava un tècnic social en un ajuntament del país que mostrava la seva impotència. Sí. És a dir, ve la gent a demanar-me respostes i jo no li puc donar respostes perquè se m'han acabat els diners. No? I davant de situacions d'una gravetat enorme, impensables fa tan sols fa 2 anys. I vostès, la gent que treballa en aquest àmbit, això ho està vivint dia a dia. Sí, les entitats nostres se senten incapaces, impotents de respondre, no? I a més penseu que hi ha hagut retallades, com tothom coneix, i les entitats tenen menys ingressos. Inclús les donacions particulars, jo l'altre dia parlava amb una persona de Càritas i em deia hem tingut més, però més petites. O sigui, la gent s'ha sensibilitzat, però si no té diners, doncs dona el que pot, no?, en aquest sentit. Llavors, és que si no hi ha diners, cada vegada hi ha més necessitats, hi ha una impotència total, no? I després cal també tenir en compte que la gent que va demanar o que necessita una ajuda i té algun altre ingrés o el fill treballa i tal, bueno, demana però no està en l'absoluta pobresa. Ara la gent va i diu, és que no tengo para comer, és que no sé dónde ir a dormir, és que va començar a dir, dius, això genera una tensió i molta gent està en depressió, o sigui, tot el tema salut mental està incrementant-se d'una manera molt espectacular, però és que és lògic, no? Jo tinc els meus fills i no sé què donar-los de menjar. És que et plantegen una situació que les tècniques i els tècnics diuen, bueno, i jo què faig amb aquesta persona, no? I jo, en una roda de premsa a ECAS, que van fer un estudi sobre el tema de la renda mínima, ho vaig dir perquè les entitats m'ho deien, és que això acabarà amb una explosió social, això serà insostenible si no posem algun remei. Llavors, en aquest sentit, jo crec que, les entitats ho demanem, és que en el moment, en pressupostos 2011 ho van demanar,
però ho demanem pel 2012. Nosaltres estem convençuts de que si no es fa una priorització en polítiques socials, la situació pot ser molt greu, perquè, d'acord, no hi ha diners, però hi ha diners per segons què, no? I per tant, jo crec que en aquest moment la necessitat de priorització per la gent que no té res és imprescindible. Per tant, entenc que aquests airbags socials que s'obren i que d'alguna manera paren al cop, alguns comencen a desinflar-se. Vostè, quan seu com a president del Consell Assessor de Polítiques Socials i Familiars de la Generalitat de Catalunya, amb els polítics, amb els gestors polítics, què els diu i què rep com a resposta? Jo crec que no han acabat d'entendre aquesta realitat tan crua que tenim, no? I per tant, et diuen no hi ha recursos. La resposta sempre és no hi ha recursos. I aquesta a mi no em serveix. Jo necessito de dir no hi ha recursos, com prioritzem? Aquesta és la realitat, no? Per tant, el Consell Assessor assessora, com el seu nom diu, però no sabem mai si aquells consells o aquelles valoracions es tenen en compte. Perquè si no es prioritza les polítiques socials, vostè ho deia fa uns instants, no? Podem tenir un problema d'esclat social, no? De tensió social. Sí, jo crec que, a veure, a mi un dia se'm va dir que era un alarmista, bueno, potser sí, ojalà tinguin raó els que diuen que sóc un alarmista, no? Jo crec que no ha hagut cap... Bueno, Déu-n'hi-do les manifestacions que comencen a haver i tal, sobretot el tema salut, s'ha mogut bastant, no? Però hi ha un tema molt important que no es pot obviar, i és que hi ha molta economia submergida i que la gent no té cap ingrés oficialment, però fa panyos, que diuen molta gent, no? I fa petites coses, i això ha permès que gent que en teoria estarien, diguem, sense poder menjar, doncs almenys puguin menjar, no? Llavors el tema de l'economia informal doncs, és un factor important, no? I aquest jo crec que és un coixí. És un coixí per evitar una tensió social major, però bueno, és un coixí relatiu, no? Perquè la responsabilitat primera és pública, no? L'estat del benestar, o ara es parla de la societat del benestar, el garant és el govern, el poder públic. Per tant, això és evident que ells també l'assumeixen, no és que digui que no, però la societat pot ser més solidària? Evidentment que ho pot ser. I evidentment que nosaltres no som dels països més solidaris, hi ha altres països, Anglaterra, o sigui que tenen una tradició més alta de col·laboració privada i d'ajuda, no? A mi em semblaria molt bé la solidaritat, més que la caritat, perquè aquí també cal distingir. Jo crec que la solidaritat dona llibertat, la caritat lliga la persona, no? Per tant, hem de saber ser solidaris, però el que jo no demanaria és caritat a la societat. Parlava vostè de la diferència entre estat i societat del benestar, no? Sí. L'estat és aquella idea de que tenim l'estat i ho farà ell, i la societat és ens impliquem tots, estat i ciutadania, a l'hora de mantenir el benestar, no? Sí, de fet l'estat del benestar, doncs, bueno, els països del nord d'Europa el van impulsar i tal. Avui dia ja tothom diu només l'estat no pot ser, i en època de crisi encara menys. Jo estic d'acord amb la societat del benestar, però una societat del benestar en la que sempre estigui l'estat com a garant i com a últim responsable.